Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Al Tarragona 100%, avui temps per parlar de l'impacte de la pandèmia, de l'emergència social que està provocant aquest 2020, l'impacte del coronavirus. Avui hem convidat als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona Anna Sabater, ella és la coordinadora territorial a Tarragona de Creu Roja, una de les entitats que estan més a prop de tots els col·lectius més vulnerables de la nostra societat. Anna Sabater, molt bon dia. Hola, bon dia. Està sent l'any més difícil, sens dubte, de Creu Roja i, en fi, de totes les entitats que treballeu o en el tercer sector? Sí, de fet no tenim precedents d'haver conegut al llarg de la història de Creu Roja, dels que portem molt de temps, una situació com aquesta, no? Portem des del mes de març, jo diria, bueno, primer va ser quan es va decretar l'estat d'alarma, però ja abans començàvem a intuir que hi havia necessitat d'ajuda humanitària de manera especial, i des d'aquell dia no em parant ni un moment, no em tancant ni un sol dia, atenent a persones que ho necessiten, i bueno, estimem que això anirà per llarg també a nivell social. Estem en una situació d'emergència social crònica? Bueno, esperem que no sigui crònica. La veritat és que, bueno, tots els avenços que sembla que vindran a nivell de salut, si ve una vacuna, podran contenir una part d'aquesta emergència social, però el cert és que s'han perdut moltíssims llocs de feina. Moltes persones estan abocades segurament a no aixecar cap en els propers anys, perquè, bueno, en alguns casos són persones que tenien els seus negocis, autònoms que estan pensant, doncs, si val la pena obrir o no obrir. Aquesta incertesa que ara mateix jo diria que ens fa molt més complicat gestionar l'emergència que no pas en l'època de confinament dur, a la que ningú vol tornar, però és molt complicat gestionar aquesta emergència en una situació on hi ha coses que es poden fer, altres no, hi ha incertesa per si puc obrir el meu negoci, per si no el puc obrir, com anirà. Està sent molt complicat, realment. L'emergència social ha anat a més al llarg d'aquests 9 mesos, és a dir, vam començar d'una manera impactant i dura amb aquell primer confinament del mes de març i abril i maig, però ara, que estem ja en les darreres setmanes del 2020, podem dir que avui la situació és molt pitjor que la de fa uns mesos? Sens dubte. Hem anat a pitjor. Socialment, sí. Socialment, exacte. Tot i que, per exemple, va haver-hi una desescalada en el tema de sanitari, en el tema del virus a l'estiu, això a nivell social no s'ha notat. No s'ha notat a nivell social perquè, insisteixo, doncs, segurament remuntar llocs de treball que s'han perdut, especialment també en una demarcació com la nostra, on el turisme és superimportant i s'han perdut quantitat de llocs de treball, amb la incertesa si això podrà remuntar en els propers mesos. Al començament hi havia, diguéssim, el paraigua dels ERTOs, que ara hi ha una gran incertesa sobre quin serà aquest futur, i per tant jo diria que estem en una situació molt més complicada, que tot i que els avenços a nivell de propagació de la malaltia, doncs, o si tenim una vacuna, poden fer un impacte en positiu, jo crec que hi haurà sectors que tardaran molt en aixecar el cap, i en aquestes persones, doncs, hem de ser al seu costat ara mateix. Per il·lustrar les persones que ens estan escoltant i ens estan veient, podem posar alguna xifra de Tarragona, ciutat, del Camp de Tarragona, en fi, de la demarcació del que esteu fent a Creu Roja per tenir això, aquesta imatge de l'impacte que està suposant? Doncs les xifres són bastant esgarrifoses. Nosaltres, a més, ens devem a tots els nostres donants, perquè en l'inici de la pandèmia totes les ajudes que vam poder lliurar van ser gràcies a persones i entitats i empreses que van lliurar a Creu Roja ajuda en forma de diners, que nosaltres hem transformat en aliments o en targes. Després és cert que s'hi han anat afegint les administracions, però estem parlant d'unes 69.000 persones a la demarcació de Tarragona que estan rebent ajuda bàsica, que han rebut ajuda bàsica durant aquests mesos, i la freqüència de les intervencions que fem amb aquestes persones no s'ha aturat, és a dir, no és un cop perquè han tingut, doncs, un problema conjuntural, sinó que aquesta ajuda s'està cronificant. I si aquesta pregunta li hagués fet fa un any, quanta gent estarien atenent? Doncs aproximadament 40, estem parlant de que hem incrementat un 60%,
tot el que és ajuda humanitària, a part de moltes altres coses que fem que no són potser tan visibles i que estan molt vinculades amb la prevenció i amb la detecció de situacions de solitud i d'extrema vulnerabilitat. No? Si parlem d'alimentació, parlem de bolquers, de targes perquè les persones puguin anar a un supermercat a comprar la seva alimentació, estem parlant de xifres que s'apropen a les 70.000 persones. I aquesta xifra, i recuperant la pregunta que li feia abans, continua anant en augment? És a dir, durant tot aquest any 2020 està pujant? Està pujant la freqüència i està pujant també la quantitat de persones que estan venint a demanar ajuda. Sí, sí. Persones que no havien demanat segurament mai ajut. Tenim no? de tot. Tenim persones que els lliuràvem un ajut de manera més esporàdica, però que amb la situació de pandèmia han perdut potser els pocs ingressos que tenien, sobretot persones molt vinculades a l'economia informal, doncs que podien anar a fer neteja en una casa o a cuidar un avi. Tot el que primer va caure va ser doncs, el treball irregular a domicili, sense cap protecció social, perquè aquestes persones majoritàriament no estan contractades, amb la qual cosa aquí hi ha hagut més quantitat d'ajuda en aquests col·lectius i després, evidentment, persones que no s'ho esperaven, molt vinculades al sector de la restauració, de l'hostaleria, dels serveis, del comerç, que no pensaven que arribarien en aquesta situació. La pobresa té majoritàriament nom de dona? Diríem que sí, quan veiem les dificultats pel que passa una persona en situació de vulnerabilitat, amb la dona es donen diversos factors afegits que fan que sigui més complicat sortir-se'n de la situació de pobresa. Però a més, potser ressaltar que també és la dona la primera que demana ajuda en el cas que una família estigui composada per un home, una dona i els seus fills i filles. Amb la qual cosa també hi ha una part que detectem més necessitat d'ajuda amb dones, però justament perquè la dona és qui primer es decideix, després d'intentar buscar una xarxa familiar o d'altres maneres, a venir a demanar ajuda a Creu Roja, i això és molt significatiu. No vol dir que no es beneficiï d'aquesta ajuda un home, però habitualment és la dona qui pren la decisió de dir no hi ha cap altre recurs, doncs me'n vaig a demanar ajuda, que insisteixo, és superdifícil creuar aquella porta de la Creu Roja i dir necessito ajuda, no tinc res, els meus fills no tenen res per menjar. Abans he utilitzat l'expressió ajuda humanitària, que sona molt, jo crec que a la població li sona molt quan fem ajudes a països del tercer món, no? En vies de desenvolupament, però estem parlant d'ajuda humanitària a gent d'aquí. Com arriben tots els recursos a Creu Roja? Perquè clar, estem parlant bàsicament d'aliments, no? I de material d'higiene, quan parlem d'ajuda humanitària parlem de coses molt, molt bàsiques. Si han anat creixent els usuaris que vostès atenen des de Creu Roja, han anat creixent també els recursos i com els han aconseguit? Sí, han anat creixent. Us comentava que a l'inici de la pandèmia tot el que vam poder fer de més, tota l'ajuda humanitària que en diem aquest concepte, perquè quan no és una ajuda puntual ni és que tinc un problema durant un mes i m'has d'ajudar, és que pels volums i per la freqüència això s'està convertint doncs, en dispositius molt similars als que utilitzem en països en vies de desenvolupament, com molt bé deies, en projectes de cooperació. Inicialment va ser la ciutadania, com sempre, o sigui, jo crec que al final les crisis les acaben salvant les persones, moltes empreses també, i a partir de, jo diria, mitjans del confinament dur, sí que es van afegint les administracions, tant ajuntaments, la Diputació de Tarragona, amb una concessió d'ajuda de subvenció molt important per arribar a tota la demarcació, i també la Generalitat de Catalunya a través de la Conselleria de Treball, Afers Socials i Famílies. Però inicialment la primera resposta la tenim de les persones. Clar, però això és inicialment, que moltes vegades els ciutadans reaccionem davant d'un impacte com en aquest cas la pandèmia, el confinament total, però i ara? Ara hi ha risc de que fallin algunes de les provisions que poden arribar a Creu Roja? Jo diria que no, perquè d'alguna manera les pròpies administracions han procurat tenir els seus recursos per oferir directament o a través de les entitats. El que és cert és que inicialment doncs, l'administració té els seus processos, va molt lenta, i aquí qui primer reacciona sempre és la ciutadania. No? I no només amb l'ajuda, també pensem que la Creu Roja m'ha arribat a moltes persones. En l'etapa de confinament dur ens van fer un fart d'anar als domicilis de persones grans que no podien sortir de casa, i que no necessàriament tenien una mala situació econòmica, però potser el seu fill i filla doncs, vivia a Barcelona i no els podien anar a fer la compra i ells no podien sortir.
ha aflorat una vulnerabilitat que nosaltres coneixíem, però que va molt més enllà d'una situació econòmica. El fill d'això li anava a preguntar, clar, més enllà de donar aliments i coses bàsiques a persones o als col·lectius més vulnerables de la societat, Creu Roja també ha hagut de fer i està fent altres tasques que podríem anomenar més de l'àmbit psicològic, de l'àmbit logístic, no? D'ajudar a col·lectius en fi, que no poden fer segons quines coses. En l'etapa dura del confinament, insisteixo, doncs, persones que per la seva situació de salut o per la seva edat no era recomanable que sortissin ni a comprar, nosaltres els hi hem portat el menjar a casa seva perquè, a més, la restricció de mobilitat afectava que la seva xarxa, si és que en tenia, es pogués apropar a casa seva a fer coses. I això avui es manté, aquesta situació, sí, encara? Sí, i ho mantenim també en persones que estan fent un confinament, una quarantena, perquè són un contacte estret o perquè realment pateixen la malaltia i estan a casa confinats. Nosaltres, com a Creu Roja, estem lliurant alimentació a aquestes persones. Insisteixo, això necessàriament no va lligat a una situació de pobresa en el sentit de que econòmic, val? Sinó en una situació de manca de xarxa i de suport. Tot i que val a dir que part d'aquesta pandèmia l'ha salvat, jo crec que la solidaritat veïnal, no? Quan nosaltres sortíem a comprar a nivell particular i pensàvem en aquell avi o àvia que viu a la nostra escala i a la que li podem portar el pa, la medicació o el que necessiti. Aquesta part és molt important i potser no s'ha aflorat el suficient, però tot i així el que ens ha evidenciat aquesta situació, no? De pandèmia i de confinament és que estem absolutament sols en molts casos, no? Per molta revolució tecnològica, per molt que puguem parlar amb els nostres fills, filles que estan a l'altra punta del món, si nosaltres necessitem una medicació o necessitem anar a comprar el pa o alguna cosa essencial i no podem sortir de casa, necessitem de l'ajuda d'altres persones. De tots els col·lectius, de totes les franges d'edat, potser doncs aleshores és el de la gent gran el que més preocupa en general, més enllà de l'impacte puntual, en fi, però que també és molt greu, clar, evidentment, de la falta d'aliments, de subministrar aliments a determinats col·lectius, el col·lectiu de la gent gran és el més... Jo diria que sí, sobretot perquè, bueno, són les persones que ara mateix també tenen més risc a l'hora de contraure la malaltia, doncs tenen unes conseqüències més greus i sobretot perquè, tot i que és una generació molt forta, la veritat és que ha portat el confinament amb una tranquil·litat i una dignitat, doncs, que és encomiable. Ara venen festes de Nadal, són persones que habitualment, doncs, no tenen molta relació, no sempre, però sí les persones que nosaltres ja tenim com a Creu Roja, justament perquè estan en una situació de solitud. I el fet que això es vagi perllongant amb el temps, doncs, causa cert desànim. I tot, a la gent gran li hem de dir, vostè no es mogui de casa, més que pal imprescindible, però mantinguis actiu o activa, perquè tan greu és estar tancat en una casa sense tenir una mobilitat física o fer un exercici, un mínim exercici, o algun exercici mental, o tenir relacions, com sortir. És a dir, és molt complicat dir-li a la gent gran que és exactament el que ha de fer, perquè una mica ha de fer de tot. Parlant de col·lectius, d'altres col·lectius socials, la Creu Roja ja ho va fer en el primer confinament i ho està tornant a fer ara. A Tarragona Ciutat està gestionant l'alberg per a persones sense sostre. Sí. Ara el recinte firal. Com està funcionant aquests primers dies? Bueno, jo diria que és un... Tot i que el col·lectiu és el mateix, el recurs és diferent, estàvem parlant en el cas del pavelló, bueno, del Serrallo, d'una època de confinament estricto, no es podia sortir al carrer, la veritat és que tenir 50 persones allotjades, persones que habitualment no estan molt acostumades a conviure amb altra gent i tenen les seves maneres pròpies de fer les coses, ens pensàvem que seria un exercici molt complicat, va ser complicat però molt menys del que ens pensàvem. Ara estem en una altra situació, estem en una situació de toc de queda, per tant estem oberts en horari nocturn, oferim també l'àpat del sopar i de l'esmorzar perquè aquestes persones durant el toc de queda puguin estar en un espai sense tenir cap problema ni amb l'autoritat ni pel fred, és a dir, a les 9 del matí aproximadament les persones es dutxen i tornen a la situació de carrer, però nosaltres, Creu Roja i moltes altres entitats, durant tot l'any estem atenent aquest col·lectiu, és a dir, el que hem fet ara és intentar que puguin, que tinguin el mateix dret, sí, que tenim nosaltres a quedar-nos a casa durant el toc de queda. Em fa una valoració positiva de com està funcionant aquest segon alberg? D'entrada sí, estem sobre les 20, 25, depèn del dia, depèn de la nit, depèn del fred, depèn de la pluja. Sabem que moltes persones sense sostre és molt complicat que es vulguin allotjar
en algun lloc, nosaltres fins i tot en les operacions fred, amb la urbana, amb serveis socials, hem sortit per oferir pensions a aquestes persones i moltes no volen anar perquè el carrer és la seva casa. Aleshores, estem aproximadament sobre les 20 persones allotjades per la nit i això pot canviar doncs, en funció també de la climatologia. Mm-hmm. Tenen a Creu Roja, i no només per ara, sinó per la seva experiència, un càlcul aproximat de persones sense sostre que dormen als carrers de Tarragona? Sí, el tenim. Nosaltres cada any, a més, fem una mena de cens de persones que viuen al carrer i no només que viuen al carrer, sinó que habiten en pues, una rulota abandonada, un campana d'un poble o una nau industrial, perquè aquestes persones també són sense sostre. La veritat és que sobre les persones que es calcula que estan al carrer a Tarragona està venint aproximadament doncs, un 25% a passar la nit allà, i la resta no. Estaríem parlant d'uns doncs, 100 de persones, per fer-nos una idea, aproximadament. Potser m'he passat, unes 60. Unes 60, doncs. Correcte. Per anar acabant, Anna Sabater, parlem una mica del futur més immediat. El futur més immediat, vostè abans l'ha esmentat, el tema de les festes de Nadal, que tenen un component molt especial per bona part de la societat. En aquest mes de desembre, Creu Roja, a part de tot el que fa, farà alguna cosa diferent, alguna cosa especial, incrementarà, haurà d'incrementar d'alguna manera l'ajut bàsic a aquestes famílies vulnerables? Farem això i jo crec que farem molt més, no? Perquè justament ara estem acabant, per exemple, una cosa que sembla molt bàsica, però són trucades a les persones de risc per recordar la importància que tenen de la vacunació de la grip. Hem trucat a més de 8.000 persones recordant-los i tots els consells, recordant-los i la importància que aquest any, sobretot, es puguin vacunar, però aquestes persones les seguirem trucant perquè hi ha una part de solitud que sí que volem afrontar des de Creu Roja i que segurament aquestes festes doncs, hi dedicarem més. I seguirem amb tot l'altre que estem fent, ho coneixeu, la campanya de joguines. Aquest any els Reis no sé si es passejaran per Tarragona, tot i que tindran permisos per anar a les cases, però segurament hi haurà més nens i nenes que hauran de visitar. Per tant, vull dir que tota la nostra feina habitual, també de Creu Roja, en l'època de en aquesta pandèmia s'ha vist incrementada també en tota la resta de projectes que estem fent habitualment, amb la qual cosa, bueno, és un no parar. I les perspectives de cara al 2021? S'atreveix a fer-ne alguna? Alguna previsió? Nosaltres... O treballen bastant en el dia a dia? Bueno, això que a vegades és criticat de dir però és que no podem fer planificacions. Nosaltres realment ara estem treballant en el dia a dia, estem preparant-nos pel pitjor escenari, desitjant que no passi, però ens hem de preparar pel pitjor perquè bueno, l'experiència ens diu que això està durant molt, que segurament doncs, arrel de les festes de Nadal diuen els experts, nosaltres no som epidemiòlegs, però sabem que pot créixer el risc de, no? de tornar a arribar a xifres preocupants i per tant nosaltres hem d'estar sempre com a institució preparats pel pitjor dels escenaris. I el pitjor escenari com el definiria? En què consistiria el pitjor escenari a Creu Roja Tarragona? El pitjor escenari seria possiblement doncs, tornar a fer un tancament. Nosaltres pensem que tot i que és, des del punt de vista sanitari sigui aconsellable fer alguna acció o una altra, un tancament, doncs, com vam tenir en el confinament més dur, provocaria una altra vegada una crisi molt gran i nosaltres no som qui per dir si s'ha de fer o no. Evidentment, nosaltres, si es fa, intentarem ajudar totes les persones que pateixin a causa d'aquesta falta de mobilitat, d'aquesta falta de presencialitat també, i ho hem de dir molts cops als serveis bàsics i essencials, que això fa que persones doncs, de més edat o que no es manegen tan bé en la tecnologia queden excloses del sistema directament. Vull dir, estem parlant de telèfons que no contesten, d'atencions i acompanyaments que no s'estan fent i que nosaltres intentem en la mesura del possible doncs, pal·liar, acompanyar aquestes persones. I crec que el pitjor dels escenaris seria aquest, que tornéssim en un confinament, tot i que a lo millor doncs, la situació de salut ho requereix. Però pel nostre col·lectiu seria realment doncs, una situació molt, molt complicada de remuntar. Mm-hmm. Deien que tenen avui pràcticament a 70.000 persones. Correcte. A la demarcació de Tarragona. Creixeran més, dissortadament? No ho sé. A vegades passen coses que nosaltres tampoc sabem preveure. Potser
ara quan tornen a arrencar, a poc a poc l'hostaleria, doncs hi haurà persones que recuperaran el seu lloc de treball, potser les festes de Nadal produeixen contractacions per, bueno, doncs perquè hi ha més necessitat, els comerços... Estem parlant de tota manera de que les persones s'han quedat en una situació molt feble i aleshores potser les millores també són temporals, això ho haurem de veure més a mig termini, mig llarg termini. Mm-hmm. Els hi falta personal, voluntaris o professionals també que s'hi han de dedicar des de Creu Roja? Perquè bueno, per fer front a una crisi que va a més des de fa mesos? El nostre personal ho està donant tot, la veritat és que nosaltres no... Bueno, ser personal contractat o ser personal voluntari ara mateix no hi ha cap diferència. Justament també estem atenent persones amb necessitats fora d'aquí. Tenim quatre companyes que ara mateix estan a Canàries, no?, fent ajuda humanitària també perquè, per desgràcia, no només hi ha la pandèmia, no només hi ha la Covid, sinó que hi ha moltes altres necessitats. Necessitem més voluntaris, n'estem tenint molts, el que passa que hem d'entendre, hem de tenir la paciència per saber quan podem entrar. Nosaltres volem que les persones estiguin adequadament formades amb tots els temes de, bueno, de prevenció i, per tant, no obrim les portes de part en part i, sobretot, ho intentem fer de manera esgraonada i per torns, en el sentit que si un col·lectiu o un grup de persones que estan fent una acció voluntària o laboral doncs pateixen un contagi perquè nosaltres no tenim la immunitat, evidentment, doncs també estem afectats, puguin ser reemplaçats per les mateixes persones. És molt important que el voluntari o voluntària i també el treballador o treballadora entengui que ara mateix potser els seus interessos en la institució són amb algun col·lectiu, però hi ha unes necessitats que són les primeres que hem de cobrir, per tant, no podem escollir massa allà on posem la nostra acció. Mm-hmm. Això és important que se sàpiga. Acabo, li preguntava al principi, aquest ha estat l'any més difícil, està sent l'any més difícil per una entitat com Creu Roja, i ara li pregunto per acabar, aquest està sent l'any en què creu que d'alguna manera la imatge de Creu Roja també ha fet un salt qualitatiu endavant en la percepció de la societat de la feina que estan fent? La veritat és que nosaltres no tenim molt temps de veure'ns, estem tot el dia en acció, però sí que en els moments que ens aturem, veiem les xarxes socials, escoltem la ràdio, la veritat és que ens sentim molt i molt orgulloses i orgulloses de la feina que estem fent. I això jo crec que poques entitats tenen la capacitat, també perquè nosaltres tenim molta penetració en el territori, tenim 22 punts d'atenció de la Creu Roja arreu de la demarcació i la visibilitat que s'ha donat doncs, és molt important. Nosaltres sempre hem estat aquí. El que passa que segurament hi ha molta gent que no ho ha necessitat i això no veure'ns a vegades era una sort, no? Si tu no tens la Creu Roja a prop, dona les gràcies perquè no ho has necessitat, però ara possiblement moltes persones que no ho pensaven ens han tingut al costat. Felicitats doncs per liderar aquest equip de gràcies. Creu Roja Tarragona. Anna moltes Sabater gràcies. És la coordinadora territorial de l'entitat a la demarcació de Tarragona i avui ens ha acompanyat en directe als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Que vagi molt bé aquest final d'any, bon Nadal, bones festes. Igualment. I a veure si comencem a remuntar una mica el 2021. Esperem que sí. Gràcies. Així sona el Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.